Sortides com la d'avui, per exemple, que són, en anglès diuen day sailing, o sortides d'un dia, o... seria fer un parell o tres de mànigues, que se diuen, no? Que és sortir a la mar i navegar, per exemple, aquí ara tenim Garbí, que és un vent del sud, doncs anirem de senyida, que vol dir una mica en contra del vent, en contra del tot no es pot anar, però sí que tenim un angle d'actuació en què podem anar contra el vent. Avui no és que faci molt d'aire, sí, la vela necessita aire, però com a mínim podrem fer unes quantes maniobres i tastar-ho, fer un tast de lo que és navegar a vela. I dintre de lo que és la presentació de la cofradia de navegants anarquistes, pues vam fer la primera part, que seria a la Dinamo, a la DIY Dinamo Spy, on vam fer una xerrada, on vam fer passes de vídeo. Es algo muy así visionario y soñador, parece un oxímoron eso de asociar la cultura punky, alternativa, libertaria o lo que sea con el tema de los barcos, pero justamente, como dijimos, parece un oxímoron porque estamos acostumbrados, tenemos este tópico de asociar la vela a algo que sea muy elitista, que sea para gente con mucho dinero. Hay dos líneas principales. Por un lado es la reapropiación de la cultura marinera y por el otro la utilidad es podernos ayudar y coordinar entre navegantes. Que entre navegantes, ¿no? que nos reconocemos en ciertas ideas. Que molta gent, pues, que ens diu, no? I què té a veure, no? On veus tu la relació entre, diguéssim, l'anarquisme i la navegació a vela? I això és, en part, una de les fenyes més importants que tenim, és compartir aquesta inquietud i donar a conèixer que realment la forma de funcionar d'un veler s'ajusta realment, pues, a la praxis anarquista, en el sentit de que és autonomia motriu, autonomia al mar, i el més important és això, és que no és tant la nàutica sinó la vela. Aquí fem una diferenciació molt gran entre el que és una motora, el que és tota la nàutica a motor, que serien com cotxes del mar, cotxes d'aigua, i el que és un veler. Aquí la diferència és radical. I aquí és on rau la part llibertària, diguéssim, de la navegació. Perquè la vela, evidentment, no consumeix combustible, no necessites del motor més que, potser, doncs, per sortir de port, i fins i tot això tampoc no caldria. I la vela, realment, doncs, és la connexió amb els elements, amb la natura, amb l'autonomia, i és neta, és la manera més neta de moure's. Pronti? Pronti? Carica batterie? Para todos. Tu sabes lo que sería la revolución, va. Ma, devi partire a... El fet que tu no manes, tu no decideixes quan marxes, quan arribes, quan trigues. Això depèn molt dels elements i de la meteo. Aleshores, també això és important, t'has d'adaptar tu a les condicions i no manes tu. Així com una motora o com estem acostumats a acomodar la natura al nostre interès, en la navegació a vela és al revés, ets tu qui t'has de moldar una mica a la natura i ella mana. És com tot, és com a terra. Vull dir, les coses, hi ha molta gent que pensa que les coses han de ser jerarquitzades perquè funcionin, però amb això nosaltres demostrem que no és veritat i que pot ser perfectament una col·laboració. Això no vol dir que, clar, que si hi ha algú amb més experiència, doncs pugui, a lo millor tècnicament o momentàniament, decidir exactament com se farà la maniobra, però és una decisió o és una autoritat momentània i només per decidir exactament, amb les condicions que hi ha, quina maniobra seria l'adequada. Com a terra no cal una jerarquia dintre del barco perquè funcioni, es pot decidir sobre la marxa, no? I això és el que posem en pràctica també.
insulto? Ah.